Molt bé, ja estem a YouTube. Benvinguts els que estigueu per YouTube. Esperem un moment, un minutet més i començarem la sessió. Hola, bon dia a tothom. Oh, quina colla. Oh, quina il·lusió veure-us. Ara anava a dir, n'hi ha molts que feia molt que no els veia, eh? Sí, eh? Benvinguts a tots i a totes. Mira en Pol i l'Edmund. Hola, guapos. Què dieu? Quant de temps? Estan molt callats, però és que estan silenciats, eh? Que aplicats que som, eh? Bon dia a tots. Bon dia, bon dia. Molt bé. Si us sembla bé, poso a gravar. Ja estem a YouTube també. Suposo, en Francesc m'informarà de com va la cosa. Sí? Perfecte. Doncs... Molt bé. Tot bé, tot correcte. Bueno. Doncs, bon dia a tothom. Estem gravant-ho per si algun company no ha pogut venir i ho vol veure un altre moment o qualsevol cosa. Ja sabeu que som els de l'Orquestra Jove de la Selva. Els que som de l'orquestra estem aquí, al Zoom, i els que no són de l'orquestra, i si els hi voleu passar l'enllaç, us l'he fet arribar també perquè també es veurà per YouTube. No em crec quasi que me n'hagi sortit amb aquestes coses, però bé, és el primer cop, la propera ja serà això, molt fluid i us ho passarem més temps tot. Sabeu que fa uns dies que estem online treballant. Per cert, les orquestres d'inici podreu tornar presencials aviat, ja us n'informarem bé, però de moment les orquestres de gran seguirem online i ens vam plantejar amb tot l'equip de l'Orquestra Jove de la Selva què fer perquè no fossin aquests assajos que no podem tocar junts, que hem de tocar un per un, quina activitat podíem aprofitar per fer en aquests moments, i se'ns va ocórrer de poder fer aquestes xerrades. Sabeu que us vam obrir un formulari perquè féssiu les vostres propostes, que segueix obert el formulari, és a dir, si algú té moltes ganes de parlar amb no sé qui, de fer un taller de formació sobre no sé què, podeu seguir dient, tot i que ja tenim una mica pensat el proper taller ja. Però, en tot cas, avui sabeu que ara comença aquest taller amb en Marc Soler, que ens explicarà, després ho explicarà millor ell, sobre l'edició, el so, el programa VanLab i tot plegat, i un altre també. I després, a les 12, ens veiem també amb el taller amb l'Àlex Pérez i en Miqui Núñez. Ens fa molta il·lusió que estigueu aquí, teníem moltes ganes de veure-us i esperem que ens puguem anar veient molt aviat presencial. Però, mentrestant, aprofitarem per fer això, que no ho podríem fer presencialment, o és més complicat, i, en canvi, mira, tots a casa, al sofà de casa, al menjador, a l'habitació, podem començar, doncs, aquest taller. Jo us deixo amb en Marc Soler, que us explicarà millor tot el que anirem a fer avui, i bé, esperem que us ho passeu molt bé. Recordar-vos que si després, al final del torn de preguntes o en algun moment voleu parlar, teniu un lloc on podeu aixecar la mà. Jo veuré que aixequeu la mà i li demanaria a en Marc, doncs, que us deixés que parlaríeu o us donaria veu, però intentem no parlar tots alhora, és a dir, només quan jo us doni el pas per fer-ho una miqueta més ordenadet tot plegat. I bé, esperem que us ho passeu molt bé. Si hi ha algun problema d'algú que no es pot connectar o sabeu d'alguna cosa, ja m'ho feu arribar també per WhatsApp o per el xat d'aquí o alguna cosa i intentem arreglar-ho. Marc, quan vulguis. Hola a tots, guapos i guapes. Ara he mirat i, bueno, més o menys els que som, hi haurà gent que sí que cal que expliqui, sabrà del que estem parlant o ho haurà vist algun altre cop, però sobretot pels més petits intentarem que avui sigui un dia de descobriment de coses que us poden donar eines per fer la vostra música o per provar de gravar-vos el que toqueu vosaltres a casa o que veieu com estem funcionant amb l'orquestra de grans. Vale? Llavors, els grans, us demano una mica de paciència, que hi haurà coses que les repetiré sobretot pels més petits, i els petits ben atents, vale? Que així segur que us entenereu de moltes coses. Aviam, bueno, si hi ha algú que no em coneix, sóc en Marc i dirigeixo la Big Band dels Grans, i també, a part de fer tot això de música i d'estudiar el saxo i el piano, doncs vaig començar a produir música, vale? Per a altres artistes que es volien gravar o que volien fer les seves cançons. Vale? Llavors, avui, com bé diu el títol, que és un taller de VanLab, aquesta aplicació o aquest programa surt a raó de tot això del tema del Covid, que no podíem fer assajos, i vam preguntant als alumnes, aviam què, com ha dit la Dolors, aviam què podíem fer.
Llavors, un dels alumnes que està aquí connectat, que és en Martí, que li dono mil gràcies, ens va comentar que ell, amb altres escoles, feia servir el BandLab, que és aquesta aplicació que ara us ensenyaré, i veureu per què serveix. ¿Vale? En resum, aquesta aplicació està pensada per poder fer projectes des de casa, vària gent junta. És a dir, la idea és que tothom pot entrar en aquesta aplicació i gravar-se la seva part de la cançó, el que li tocaria tocar a ell, i en el programa es queden totes les pistes gravades i llavors tenim com una gravació de tota la gent que ha tocat sonant alhora. ¿Vale? Tot això és molt similar, aquest programa, a un programa de producció musical, que se li diu. ¿Vale? Per què serveix un programa de producció? Doncs precisament per això, perquè com a músics puguem gravar i editar, no? Tallar el que no ens agrada, el que sí, ficar-hi efectes, o fer-ho sonar com volem, les cançons que ens vinguin de gust, les que treballem, a vegades amb l'orquestra, a vegades sols. ¿Vale? Jo ara us compartiré la pantalla, aviam si la Dolors me passa els poders, i us compartiré la pantalla del BandLab, perquè pugueu veure aquí tots a la presentació el què és i com funciona, i començarem. ¿Vale? Aviam, anirà. Sí que anirà. ¿Vale? Tothom veu aquesta pantalla que tinguen aquí? Sí? Vale. Doncs això és la pàgina oficial de BandLab. Veieu que hi ha bandlab.com, vale? I quan entrem en aquí, el primer que ens demana és de fer-nos un usuari, vale? Com qualsevol aplicació o pàgina web, ens creem el nostre usuari, jo em vaig crear el meu perfil, vale? I dins d'aquesta aplicació podem veure diverses parts. Vale? No només serveix per una cosa, sinó que és una plataforma pensada per fer diferents coses. Una d'elles és ficar-te a tocar amb gent que ha creat projectes per si algú vol tocar amb ells. És a dir, imaginem que un de vosaltres toca la guitarra i té una idea molt guai, però resulta que no té un bateria, o no té un baixista, o no té un trompetista. Doncs què és el que fa? Crea un projecte, que ara us ensenyaré com es crea, i el publica com si fos una xarxa social, ¿vale? Com si fos un Instagram, una història, una publicació, publiquen el seu projecte. Per exemple, veiem aquí, per exemple, a BandLab, que algú ha publicat aquest projecte, ¿vale? En aquí. Si jo hi entro, podem veure la gent que hi ha dins. Veieu que està ple de gent? Tot això són perfils de gent que ha entrat dins aquest projecte, ¿vale? I llavors, el que fa la gent és gravar la seva part, és a dir, jo penjo el meu projecte i dic, mira, em faria falta un bateria, em faria falta una guitarra que toqués això. I si a mi m'interessa, veient-ho aquí com si fos una xarxa social, entro i gravo. ¿Vale? Aquesta és una part molt divertida del BandLab, que ens permet doncs, fer projectes amb diferent gent que potser no coneixem i que ens agrada com toquen i no tenim per què anar a casa seva o quedar junts. ¿Vale? Aquesta és una part, però realment la idea que vam tenir nosaltres i per el que l'estem fent servir a l'orquestra és per poder gravar les cançons que nosaltres tocàvem junts. És a dir, què va passar? Quan fèiem els mics i intentàvem tocar tots junts, segurament tots us en recordeu, que hi havia problemes i no sonava tot alhora. Cadascú tenia una connexió d'internet diferent, costava molt assajar bé. Llavors, aquesta aplicació el que ens permet ara mateix a l'orquestra a nosaltres és que durant la setmana tothom pot entrar i gravar-se la seva pista, diguéssim, la seva part, i llavors, quan quedem tots junts, mirem com ha quedat o mirem si algú s'ha equivocat en alguna cosa, rectifiquem o fem una mica de mescla, que se'n diu ajustar els volums, ¿vale? Perquè tot soni una mica millor. Què és el que hem de fer si volem fer un projecte aquí? ¿Vale? Abans d'ensenyar-vos el que hem fet amb l'orquestra, us ensenyo com crear un projecte. ¿Vale? Jo em faig el meu usuari i a dalt a la dreta veig que surt aquest botó que fica crear. ¿Vale? I veiem que ens surt això que diu nova pista i ens surten instruments, ¿vale? Fica instruments, aquí dalt fica MIDI, caja de ritmos, que seria com per fer ritmes com si fos una bateria electrònica, ¿vale? Voz, micro i guitarra i baix. ¿Vale? Tot això està separat perquè nosaltres quan estem treballant amb àudio, quan estem gravant qualsevol cosa o produint una cançó, tenim dos tipus d'àudio. ¿Vale? Una cosa
és els formats com, per exemple, l'MP3 o el WAV, vale? Que són àudio. És a dir, si jo agafo un micro, el connecto al meu ordinador i gravo, el que estic creant és una pista d'àudio. Vale? I tenim dos tipus de pista. Una pista d'àudio i una pista de MIDI. Vale? El MIDI no es grava amb un micro, sinó que l'entro a través d'una connexió USB en l'ordinador. Vale? Si jo connectés un piano en el meu portàtil, el que estaria fent és entrar-li MIDI, vale? Una senyal digital. Tot ho separem entre lo digital i lo analògic. Si jo estic gravant amb un micro, el que estic fent és gravar una senyal d'àudio analògica, que no està feta amb uns i zeros, sinó que té més posicions. En canvi, la digital, tots sabem que és uns i zeros. És a dir, quan entro un piano i estic tocant, no estic entrant àudio del piano, sinó que el que estic fent és donar-li una informació digital que després jo puc canviar aquell so d'aquell piano. Vale? Cosa que amb un micro no. Si jo gravo un violí, sonarà un violí. Vale? Això tothom ho entén fins aquí, no? Suposo. Què és el que passa? Jo quan creo això dic, vale, doncs jo toco, no sé, un instrument d'aquests en MIDI, vale? Connectaré un piano. O posem que jo sóc el cantant i faig una veu de micro. Vale? Veieu tot això d'aquí? El primer cop que veiem alguna cosa així, la majoria diem, ui, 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 què és això? Això no és una partitura, ni és res de música, ni és un pentagrama. Se'ns fa una mica estrany, vale? O nou. Vale? A mi m'agrada molt plantejar aquest programa o els programes que serveixen per produir com un joc. Vale? Nosaltres quan entrem en un joc, sigui el que sigui, al principi anem molt perduts, però a mesura que hi juguem anem agafant trucos o ens és més fàcil desenvolupar-nos en ells. Vale? Per mi aquests programes de producció són com un joc per un músic. Vale? És com anar a jugar, aviam què surt, aviam què puc fer amb la meva creació, amb la meva creativitat. Ara he creat aquesta pista, vale? I explicaré una mica què és això que ens està sortint aquí davant. Vale? El primer que veiem és això d'aquí, no? Potser és el que més tothom ens sona i us explicaré què signifiquen aquests botons d'aquí. Vale? Veieu que hi ha el típic play, no? Perquè si jo he gravat, després li donen el play i em reproduirà tot el que he gravat. També hi ha aquest botó vermell, que tothom, si no ho sap, és el botó amb el que gravo. És a dir, quan jo vaig a gravar, fixeu-vos, si jo ara pitxo aquest botó, sona el metrònom i veieu aquesta línia que va passant per aquí davant? És la gravació, vale? Si jo ara tingués ficat el meu micro, diguéssim, començaria a gravar tot el que jo estic cantant i em faria una senyal d'àudio. Fixeu-vos. Ara he anat parlant i què s'ha gravat? A l'àudio del meu micro. Vale? Tothom m'escolta, que sí, que ho veu bé. Vale. Ara jo, per exemple, he gravat això. Vale? He pitjat el rec, aquest vermell, m'ha gravat això. I ara, si ho vull escoltar, i veiem aquesta línia que va passant per aquí davant, és la gravació. Vale? Si jo ara tingués ficat... Ho veieu, eh? M'ha gravat perfectament. Això és una de les coses més interessants del BandLab. Que molts de nosaltres, quan som petits o quan encara no tenim un estudi o no hem pogut indagar en aquest món de la producció, no tenim micro o no tenim targeta de so o ens falten coses. Llavors, aquesta aplicació el que ens permet, que és molt interessant, és que només amb el micro del meu ordinador o del meu mòbil ja em puc gravar. És a dir, tots els membres que ho hem fet, només amb el mòbil, amb l'aplicació del BandLab, li hem donat en el rec i el mòbil mateix ens ha gravat com si fos una nota d'àudio del WhatsApp, però amb una qualitat una mica millor. Vale? I què ens estalvia? Pues d'haver de tenir micròfons professionals, ni targetes de so, ni altres històries. Vale? Un cop jo gravo la meva pista, vale? El que puc fer és, veieu aquesta barra d'aquí que fica volum, jo el que puc fer és pujar-li el volum o baixar-li el volum, vale? Com jo vulgui. Sabeu que el volum, veieu aquí, es mesura amb... Fica aquí, dB. Vale? Això és el sistema, igual que la distància es mesura en metres, el volum en música es mesura en dBs, vale? Que són decibels. Vale? Llavors, un cop tinc, per exemple, aquesta pista, jo podria... Ficar una altra pista, veieu que fica suelta un bucle o un arxiu MIDI, jo puc crear o entrar
una pista que jo ja tingui feta, vale? Un àudio, per exemple, si tinc una base feta, doncs li puc ficar i puc anar creant el meu projecte. Vale? Quan jo ja he gravat la meva pista, diguéssim, com han fet tots els membres dels músics, què faig? Ho guardo, vale? Fico guardat, i automàticament se'm queda aquesta pista guardada. Vale? Jo, aquest projecte que he creat, encara no l'he compartit amb ningú. Vale? Però ara, per exemple, us ensenyaré el projecte que vam fer amb l'orquestra. Vale? Amb l'orquestra vam crear un projecte per gravar una de les cançons que tocàvem, que era Street Life. Vale? Jo aquí, en aquest projecte, el que vaig fer va ser obrir-lo i invitar, si mireu l'historial, veureu tota la gent que ha anat entrant. Veieu això? És com un historial de gent, l'Oriol, l'Andreu, en Martí, vale? Que han anat entrant a gravar la seva part de pista. Vale? Si vosaltres voleu saber, per exemple, com invitar gent, doncs és molt fàcil. Jo aquí baix, aviam, un moment, que no me li... Exacte. En aquí, en els col·laboradors, vale? Com que jo he creat el projecte, això només ho pot fer el que l'ha creat, puc invitar gent. Vale? Veieu que fico invitar col·laboradors, és a dir, gravo la meva bateria i dic, vaig a invitar gent. Vale? El que faig és escriure, ho veieu, el mail, vale? O el nom d'usuari, si l'altra persona ja s'ha creat un usuari abans l'app, doncs escric el seu mail i l'invito. Vale? A la que escric el mail ja em deixa ficar enviar i jo inclús li puc ficar un missatge, vale? De l'estil, mira, m'agradaria que o grava això o tingues el que vulgui dir-li, li puc dir. Vale? Inclús també tinc un copiar enlace, com si estigués en un Meet o en un Zoom, puc copiar l'enllaç, passar-lo per WhatsApp a un company i dir-li, mira, entra aquí, que tinc un projecte i si vols et pots gravar. Veieu tota la gent de l'orquestra aquí davant que va entrar, vale? A gravar-se. I llavors ens trobem que dins d'aquest projecte que fica aquí Street Life, fica això, abrir en Meets Editor. Vale? Això en si és el BandLab, vale? El programa de producció dins de la pàgina web. Jo entro aquí, fixeu-vos aquest projecte, que ja està ple de pistes, ara quan es carregui, ho veieu, eh? Heu vist? Cada línia d'aquestes és una pista d'un dels músics. Veieu aquí que fica bass Pau, o guitarra Martí, o saxo Oriol, saxo 2 Andreu. Vale? Ara, per exemple, li donaré el play perquè escolteu com està anant aquest tema, vale? Aquesta base. Jo el que estic fent és que retoco a vegades els volums quan em dono compte que potser una flauta s'ha gravat molt bé i sona molt fort o la guitarra sona molt fluix. A través d'aquí a l'esquerra, dels volums, com us he dit, vaig a la pista i modifico el volum d'aquella persona per intentar que soni una mica tot homogeni. Vale? Anem a escoltar això, veureu el que hem fet. Ho sentiu? Sí, no? Vale. Ara, per exemple, jo estava escoltant aquesta guitarra d'en Martí molt forta, no? Doncs vinc en aquesta pista de la guitarra d'en Martí, per exemple, i veieu aquestes dues lletres? Una és la M, l'altra és la S. Aquestes són dues opcions que ens dona aquest programa i la majoria de programes de producció. Una fica silenciar, vale? Vol dir, si jo no vull escoltar aquesta veu, li dono i no sonarà, vale? La M ve de muted, vale? De mute, de que no sona. I llavors hi ha la S. La S és de solo. Vale? Això quan els productors volem treballar amb una d'aquestes pistes o veure si l'ha gravat bé, vale? Fiquem la S de solo i només escoltaríem, veieu? Només estic escoltant la guitarra d'en Martí. Ho heu vist o no? Ara imaginem que jo vull veure, doncs, per exemple, si la guitarra d'en Martí i el baix d'en Pau anaven junts. Doncs també pitxo la S d'en Pau. Vale? Ara estaria analitzant si està ben gravat o si sona bé entre ells dos. Ho veieu que ara sona el baix i la guitarra?
Perdona, Estava... Marc, perdona, Digue'm. Marc, que tens tu el domini, podries convidar la gent que s'ha apuntat més tard, si us plau? Convidar, a fico a admitir en els que estan en Vas a espera. baix a participants, sí, si us plau, perdoneu, eh? Vas a baix a Vale. participants. Sí, ja els he ficat. Val, i de tant en tant si pots fer una ullada. Moltes gràcies, Marc. Vale. Perdoneu Vale. l'interrupció. Molt bé. Ja ho tenim. Hola a tots els que heu entrat ara. Estem aquí en el Band Lab per si heu, us acabeu d'incorporar, que sapigueu, vale? Això a nosaltres ens ha permès poder tenir enregistrat les cançons que no podríem gravar, és a dir, quan tocàvem junts tocàvem, però tampoc trèiem una gravació. Això també ha sigut molt divertit, de veure com queda gravat tot el que fem, vale? Del tema Band Lab, també us explicaria, per exemple, pels que aneu molt perduts amb el tema de com és aquest programa, si mireu aquí dalt, veieu aquests números, això són els números de compassos. Vale? Nosaltres estem acostumats a veure compassos en una partitura, però per als productors, els compassos són aquest número, diguéssim, el compàs 1, a dins té com unes petites ratlletes de subdivisions que són els quatre temps que té la cançó. Vale? I així va passant el temps dins el programa, és a dir, a mesura que vaig tirant cap a la dreta, va corregent el temps dels compassos. Suposo que tothom ho veuen aquí, fàcil. Vale? Evidentment, tenim algun botó de desfer el que acabem de fer, si no ens ha agradat la pista que hem gravat. I també tenim el to, per exemple, jo puc venir aquí i dir-li, vale, la cançó està en, jo què sé, en re major o en el que estigui, puc canviar el to del projecte. Puc canviar aquest número d'aquí, que veieu que fica BPM. BPM vol dir beats per minut, vale? Vol dir la velocitat. El que nosaltres sempre diem al metrònom, quan el fiquem? A 90, a 120, a 110? Doncs això serien els BPMs. Aquí jo li ficaria la velocitat al que va el projecte. Vale? Aquí li ficaria el compàs, vale? Que en aquest cas era de 4x4, però jo puc triar. I llavors hi ha l'opció de ficar-te un metrònom. Vale? Molts de nosaltres, doncs, quan estem gravant, ens va molt bé escoltar el metrònom per no perdre el temps. Doncs, si pitjo aquest botó, quan jo gravi, quan jo li doni en el rec a la meva pista, directament escoltaré un metrònom que m'ajudarà a seguir-ho tot. Vale? Podem ficar diferents sorolls de metrònom, per exemple, com si volem que soni, jo què sé, una cowbell o una conga. Podem fer que soni diferent. Però bueno, això tampoc és gaire més... no deixa de ser un metrònom. Vale? En aquest projecte, ja us dic, quasi l'estem a punt d'acabar, el que hem fet ha sigut esperar-nos al final de tot a gravar les veus. Perquè, clar, imagineu que entrem en un projecte i el primer que s'ha de gravar és la veu. Seria com una mica difícil no cantar sense res. Llavors, l'ordre, si us hi fixeu, ha sigut una mica gravar el baix, la guitarra, i encara falta gravar la bateria d'en Pau, que és una mica més complicat amb el tema bateries, però sempre primer intentem com gravar la base i després afegir-hi doncs, els instruments de vent o els instruments de corda i al final la veu. Vale? Algú... Aprofitem un moment. Algú no està entenent alguna cosa d'aquest programa o va molt perdut o té alguna pregunta en relació al Bandla? Podeu parlar? O no? Estan tots mutejats? En tot cas, estan tots en silenci, ah, vale. Però podrien aixecar la mà si volguessin, si tu t'obres als participants. Sí, aviam, teniu algú que vulgui aixecar la mà i preguntar alguna cosa? Sense por, eh? Si algú té alguna pregunta, que ho pregunti, eh? Que per tenim això baix a la dreta que posa reaccions, que hi ha una coseta així, un emoticó, no? Exacte. I hem d'aixecar la mà. Veus? Ara he enviat un cor, jo. Ah, ja ho he vist. Estic carai, Marc, què fa? A veure què li poso jo ara, una fiesta. Vale, ningú té cap pregunta, no? De moment. Que t'expliques molt bé, eh, Marc? Molt bé, Marc. Sí? Bueno, ens adonarem a escoltar d'aquí uns dies perquè... Haig de dir que tot això va venir perquè en Martí va deixar anar l'idea això que ja estava treballant amb aquest programa. I amb ell en parlàvem, m'ha ajudat molt també, n'hem estat parlant força. I la història és que, a part del Bandlab, ¿vale? Hi ha alguns altres programes, com per exemple el Soundtrap, que també fa el mateix. Vale? Són aplicacions que són molt noves i han sortit a raó del Covid, a raó de la necessitat que hem tingut tots de seguir tocant amb el nostre grup o de fer projectes amb més gent. Llavors, ens vam trobar,
per explicar alguna cosa una mica negatiu del Bandla, que quan tots entràvem a l'assaig i gravàvem a la vegada, el programa s'aturava. I llavors, quan, per exemple, jo gravava un saxo i li donava a guardar, quan entrava una altra persona i estava treballant sobre el projecte que jo havia guardat, quan ell guardava es creava com una ramificació. O sigui, com que quedava una mica, no sé, com si es fessin diferents projectes, ¿vale? Això és el que tenen aquestes aplicacions quan comencen, que els hi falta una mica d'experiència i d'anar guanyant en funcionalitat, en què sigui pràctic, ¿vale? En el Soundtrap, que és un altre com el BandLab, sembla que funciona una mica millor. Nosaltres ara estem anant amb BandLab, però potser provarem de fer un projecte amb un altre que al final no deixa de ser el mateix. ¿Vale? Llavors, si tothom li ha quedat clar més o menys el BandLab i potser els petits ho podeu provar de fer un projecte, de crear algun projecte i alguna cançó fàcil que tingueu, potser entreu i digueu, va, vaig a provar de gravar-me. El bo que té aquest programa, el millor de tot, és que no necessito res més que el meu mòbil. És a dir, agafo el meu mòbil, fico a gravar amb el botó vermell dins el projecte, fico una pista, trio el meu instrument i amb el mòbil mateix ja me puc gravar. ¿Vale? És veritat que si no vaig a temps, després tot el projecte sona malament. És a dir, que hem d'estudiar primer abans de gravar-ho, perquè si no després el que fica play diu, ai, Verge, què està passant en aquest projecte? ¿Vale? A part d'això, del BandLab, jo volia aprofitar, i sobretot perquè hi ha els més petits, per ensenyar-vos realment què és un programa de producció. ¿Vale? El que diguem que és un DAW com el que tira els DAWs, doncs els programes de producció se'ls hi diuen DAWs. ¿Vale? Són, com això que us he dit, com un joc, com un programa, com aquell que té el Photoshop o té el Premiere, però per músics, per productors. ¿Vale? El cas del BandLab, aquest programa, aquest DAW, està ficat dins de la pàgina web. ¿Vale? O sigui, és una xarxa social on hi ha molts projectes i a dins de la xarxa social han ficat aquest programa perquè puguem produir. Però ara us ensenyaré com és un programa, ¿vale?, dins l'ordinador amb el que creem música. ¿Vale? I en aquest cas, jo, per exemple, he triat l'Ableton, ¿vale?, l'Ableton Live. Ara us compartiré la pantalla i podreu veure com és un programa professional 100% de producció. No és l'únic que hi ha. Segurament us sonarà, per exemple, el GarageBand. Haureu vist algun cop el GarageBand, qui tingui Apple, o haureu vist, per exemple, potser el Logic Pro, que és un altre programa que també serveix per gravar-se, per editar, per produir. I avui us ensenyaré aquí l'Ableton Live. ¿Vale? Us ensenyaré per dins, us ensenyaré una mica les funcions més bàsiques que té l'Ableton Live, i així podreu iniciar-vos una mica, ¿vale? Comparteixo pantalla, aviam. Sí. ¿Vale? I me'n vaig en aquest programa, l'Ableton Live. ¿Vale? Veieu que té bastant de similar amb el que acabem de veure, el sentit de que no veiem pentagrames, sinó que veiem línies, i també veiem aquí dalt els números de compassos. Esteu veient que surten com en el BandLab, 1, 2, 3... Bé, com més m'acosto, més es veuen tots, ¿vale?, els compassos. Com funciona això? Què necessito per poder fer servir un programa així? ¿Vale? A part del programa, que jo tinc intenció de poder fer una carpeta de Mega o alguna cosa, i penjar-vos un Ableton o un Logic al programa perquè tots us el pugueu descarregar, ¿vale?, i provar-ho. Aquests programes no cal dir que són de pagament, ¿vale?, perquè són programes com aquell que té un Photoshop de pagament. Evidentment que es poden trobar pirates, a vegades donen alguns problemes, i si no, si només és per provar-ho, podeu descarregar-vos una versió de prova, ¿vale?, per dir, vaig a veure què puc fer amb l'Ableton, ¿vale?, o amb qualsevol d'ells. Jo intentaré penjar-vos o deixar-vos un link a la Dolors, que tots els de l'orquestra pugueu descarregar-vos un programa. ¿Vale? Em sembla que el Logic el tinc gratuït, llavors doncs igual el comparteixo i tots podeu descarregar-vos i tenir-lo i començar a indagar amb tot això. Jo, per exemple, pels més petits, jo me trobava que potser amb la vostra edat ningú m'havia explicat que hi havia un programa de producció per començar a fer les meves idees, o pensava que era molt complicat o que havia de tenir mil milions de coses. I realment no és tan difícil.
Al principi se'ns fa una mica estrany veure un programa que no és una partitura, que no és el meu instrument, que són altres coses, és un ordinador. Per un músic treballar amb una pantalla també a vegades se'ns fa una mica estrany. Però no és tan difícil com sembla, vale? Primeres coses que hem de saber d'un programa de producció. Mira, és que Marc, jo vull començar a fer-me una idea, vull gravar la meva veu i ficar-me reverb o efectes i no sé com fer-ho. Vale. És molt fàcil. Jo un cop tinc el programa, haig de saber que si jo vull gravar alguna cosa amb un micro, necessito una entrada d'àudio. Vale? Què vol dir això? Aquí comencem amb les coses externes que necessitem, vale? Que, per exemple, en el Bandlab no ho necessitem perquè ja tenim el micro del mòbil que ja ens serveix. Però en un programa de producció real, el que necessitem nosaltres per entrar qualsevol instrument, sigui un violí o sigui un saxo o sigui la veu, què és? Un micro. Vale? Nosaltres necessitem tenir un micròfon. Vale? En aquí no us estic ensenyant el micròfon, sinó que us estic ensenyant l'altra part que necessitem. Aviam si puc fer això una mica més petit. Ara no sé per què. No, se'm fa petit. Aviam. Ai, ah. Ai, no podré, eh? Aviam. Anem a ficar-ho un altre cop. Vale, ara. Veieu això d'aquí davant? Això és una targeta de so, vale? Si jo em vull gravar la meva veu i vull que tingui una qualitat una mica decent, no ho puc fer amb el meu micro. Vale? Llavors, necessitaria tenir un micròfon. Vale? Un cop jo tinc un micròfon que realment n'hi ha des de 20 euros a 20.000 euros, és a dir, és com un cotxe, vale? Un cop tinc el micròfon, jo el connecto amb el cable que li toca, que és un Canon, el connecto en un aparat com aquest d'aquí. Vale? Això és el més essencial que necessita algú que vulgui començar a produir. Vale? I se'n diu targeta de so. Igual que si vull jugar un joc 3D de l'ordinador, el que sigui, necessito una targeta de vídeo potent, amb el músic, amb productors, necessitem una targeta de so. Vale? Una targeta de so normalment té dues coses importants. Unes entrades, un lloc, aquests d'aquí davant, aquests forats que esteu veient aquí davant, són l'entrada per on jo connectaria el cable del micro. Vale? Aquesta rodeta seria quant de volum li vull donar, vale? perquè no molesti o perquè no s'aturi el micro o no. I a darrere, que aquí no ho veiem, però si giro, si busco alguna foto que estigui girada, vale? Veieu que té aquestes dues sortides que fica line outputs right left. Vale? Per què right left i no amb un sol cable? Doncs perquè la música ocupa espai. En el sentit de que tenim un panorama, vale? La música surt en estèreo. Haureu escoltat aquesta paraula de mono estèreo. Vale? Mono és només una senyal directa, recta, que surt pel mig. En canvi, totes les targetes de so o inclús els mòbils nous ja van amb estèreo la majoria. És aquesta sensació de que la música ens ve de dos costats. Vale? Com que té espai, com que tinc dreta i esquerra, no només el som arriba recte, sinó que em crea una atmosfera real, física, d'espai. Vale? Què és el que faig jo en aquesta targeta? Doncs si jo vull connectar el meu micro, el connecto aquí, vale? I aquesta targeta es connecta amb un cable USB ben normal, com si fos un carregador del mòbil, en el meu ordinador. Vale? Què és el que aconsegueixo amb això? Doncs que el meu ordinador pugui agafar la senyal que estic gravant amb un micro, perquè jo crec que cap de vosaltres a l'ordinador haurà vist aquesta connexió. No puc connectar un micro a dins d'un ordinador sense una targeta. Vale? Necessito aquesta connexió. Vale? Veieu que aquí hi ha la rodeta de la targeta, que al final és que, com que jo estic fent servir aquest tipus d'això, el volum que tinc a l'ordinador és com que no compta. El que compta és aquesta rodeta, perquè estic treballant el so a través d'aquest aparato. Vale? I res, hi ha una connexió per cascos. Per què són molt importants els cascos quan estic treballant en producció? Per una cosa molt simple. Perquè si jo m'estic gravant una veu amb el micro, però m'estic escoltant amb uns altaveus la base que jo estic gravant, aquell micro no només agafarà la meva veu que estic gravant, agafarà també tot el so ambient que jo estic escoltant per cantar. Llavors, quan gravo, com hem fet també amb el Bandlab, necessito ficar-me uns cascos, escoltar jo la base per dins, però que no soni per fora,
i que l'única cosa que gravi el micròfon sigui la meva veu o el meu instrument, vale? Per poder treballar net, perquè després no ens trobem que sona la base de fons, vale? Per poder treballar correctament. Dit això, sabem que necessitem la targeta d'àudio, un micro en el cas que em vulgui gravar un instrument de qualsevol instrument, vale? I si és el cas que només vull entrar a notes a través d'un piano digital, mira, jo tinc un piano digital i he vist que té una connexió USB. Com ho haig de fer, doncs? Si jo connecto directament un teclat digital en l'ordinador, en un programa com l'Ableton, ja me'l detecta. És a dir, directament, quan jo fiqui un instrument a sonar, jo podré tocar el piano i el meu piano digital estarà fent les cançons, o sigui, els sons que jo hagi triat dins el programa. ¿Vale? Què requereix un teclat que pugui fer això? Doncs que tingui MIDI, que sigui un teclat MIDI. ¿Vale? Igual que mirem que el teclat sigui contrapesat o que tingui pedals o que tingui el que sigui, és diferents sons. El que interessa per un teclat que ens serveixi per produir música és que sigui MIDI, que jo pugui entrar-li informació per fer diferents sons en el programa. ¿Vale? Dit això, anem a veure el programa per dins. ¿Vale? Veieu igualment que té el play, l'stop, el rec per gravar. ¿Vale? Hi ha mil opcions, veieu tots aquests coses petites, que són molt professionals, però que avui no les tocarem perquè són un nivell bastant avançat. ¿Vale? Però sí que veurem les coses simples, com per exemple com crear una pista, ¿vale? O com ficar-hi un so, o veure com puc treballar algun efecte. ¿Vale? Si us hi fixeu, si vaig aquí a Live Preferències, ¿vale? A les preferències del programa, és molt important perquè a vegades tenim problemes, ah, és que no em sona el piano, ah, és que sona malament, ah, és que no sé què. Això és perquè tinc que configurar el programa per lo que jo vull fer. ¿Vale? Veieu que si vaig aquí a Preferències, a dins d'àudio, em fica dispositivo de audio i fica dispositivo d'entrada, dispositivo de salida. Això és molt important, ¿vale? Si jo estic fent servir una targeta de so, en aquí dins m'hauria de sortir la meva targeta, ¿vale? Em sortiria Scarlett i jo la pitxaria, sí? I estaria fent que el programa digui, ¿vale? Quan agafo algú, és a dir, quan estic entrant àudio, ho estic agafant a través de la targeta. I llavors hi ha el dispositiu de salida d'àudio. ¿Vale? La salida d'àudio és per on surt aquest so que estic fent. Ara mateix surt, com diu aquí, pel MacBook Pro, que és el meu ordinador, pels altaveus. Però veieu que, com estic connectat al Zoom, també podria ficar l'opció que aquest so sortís pel Zoom. ¿Vale? Si jo tinc uns altaveus o uns monitors o una targeta de so, aquí també em sortiria aquesta opció. Llavors la pitjaria i ja està. ¿Vale? Una altra cosa molt important que heu de saber, ¿vale? Que això és el que porta més problemes si no tenim un ordinador una mica potent, és això que diu aquí, latència, tamaño del buffer. ¿Vale? Això és molt important saber què representa. ¿Vale? Nosaltres, quan estem gravant, molts cops tenim problemes de latència, que diem, ai, és que sona com tard, jo estic tocant però sona tard. ¿Vale? Això és per aquesta latència. Això s'anomena latència. És el temps que tarda des de que jo toco a sonar. ¿Vale? Això, en els estudis professionals, amb els equips professionals, es converteix quasi a zero, perquè es busca això, que el músic no tingui aquesta sensació com de que està anant tard o que sona tard el que està tocant. Llavors, aquests diferents tipus de samples seria quanta quantitat li dono jo d'importància en la latència, en el sentit de, si jo pitxo 32 samples, per exemple, estaria sent molt fiel a què toco i sona al mateix temps. Què implica això? Doncs que l'ordinador està treballant molt més ràpid, està fent servir molta més informació i pot ser que a l'hora de tocar o reproduir, a l'ordinador no li doni suficientment potència com per poder-ho escoltar bé o acabar de treballar bé, ¿vale? O que es pengi. El que fem nosaltres és, quan estem gravant alguna cosa que ens interessa, que no tingui latència i sigui molt fidel, fiquem 32 samples. Però quan estic treballant, escoltant pistes, editant, tallant trossos, em passo a un sampleig més alt, ¿vale? Per no tenir problemes. Dit això, que és una mica tècnic,
per la gent que, potser pels grans, que a vegades teniu problemes amb la latència. Tinc dues maneres d'entrar àudio, ja ho he dit abans, ¿vale? Aviam si us en recordeu. Una és amb àudio, una pista d'àudio, i l'altra és una pista de MIDI. ¿Vale? Una és analògica, que és la pista d'àudio, i l'altra és digital. ¿Vale? Anem a posar el cas, jo tinc aquesta pista d'àudio, per exemple, aquí, ¿vale? I surt tot això d'aquí, molt important, és amb el que més treballo. ¿Vale? Veieu que fica in, auto, off. Si jo vull gravar un micro, el que estic fent és entrar a algú. ¿Vale? Per tant, jo selecciono in, el fico en modo in, ¿vale? I en aquí on te surt aquest 2, veieu que ara em surt 1, que quan parlo es fica verd? Ho esteu veient o no? Que parlo i puja aquesta línia, no? Això seria perquè ara el meu micro, jo tinc ficat com a entrada d'àudio, el meu micro de l'ordinador, i m'està detectant que l'entrada 1, jo estic parlant. Ho veieu què passa si la selecciono? De cop ha començat a pitar, ¿vale? Per què és això? Doncs perquè jo ara estic parlant, entrant coses en el programa, al mateix temps que les estic escoltant. I això crea un problema de fase. ¿Vale? Quan jo tinc una ona i en superposo una altra que és igual, se'm fa un desfase d'ona, se'm fa un problema d'ona, ¿vale? I sona aquest pip-pip que sempre diem, ai, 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 què està passant? Això és perquè al mateix moment que jo estic gravant amb un micro, estic escoltant el que està sonant. Si no hi ha molta distància física, ¿vale? Pita, ¿vale? Es fa aquest problema de fase. Això ara no ho farem, però si fiquéssim in, tinguéssim un micro i estigués amb els meus cascos, a mi només em faria falta pitjar aquest botonet d'aquí, veieu que és com el rec, com aquest que tenim aquí dalt, és per indicar-li al programa, quan tinc moltes pistes, que aquesta és la pista que vull gravar. ¿Vale? Jo pitjo aquest botó, sé que gravaré en aquesta pista que tinc aquí davant, ¿vale? I em dono compte que aquí tinc entrada, per tant, que em detecta. ¿Vale? Què és el que faria? Vindria a davant de tot, no? En el compàs de tot, si volgués gravar des d'aquí, i li donaria en el rec, en el vermell. Fixeu-vos en el que està fent el programa. ¿Vale? Ell va passant el temps. Si fico el metrònom, per exemple, que en aquest programa està aquí, és això, aquests punts d'aquí, ho veieu? Jo estic gravant amb el metrònom. Ara tot sona per fora perquè ho pugueu escoltar, però realment quan ho estic fent, tot això ho escoltaria en els meus cascos. Vale, jo canto la meva cançó, la-la-la, li-li-li, he acabat, i com ho faig per parar? Doncs pitjo el pause, l'stop, vale? que és el de sempre. Vale? De cop jo doncs, vull escoltar què he gravat. Doncs pitjo aquí davant, vale? Ho veieu? Pitjo aquí davant i escoltaria el que he gravat. Fixeu-vos en el que està fent el programa. Vale? Veieu aquesta ell pista, no? Jo ja m'he gravat la meva veu, vale? Imaginem que jo he dit aquí alguna cosa que no vull que soni. ¿Vale? Doncs, com si aquell que està seleccionant una frase del Word, selecciono amb el botó dret, aquesta part li dic, no, això no vull, m'he equivocat. I l'he tallat. ¿Vale? Li he donat en el de borrar, sí? Funciona més o menys com un editor de Word, selecciono la part que no vull, li dono el borrar i se'n borra. ¿Vale? Ara, si li dono play... El vermell. Fixeu-vos en el que està fent el programa. Veureu el que farà. Ell va passant el temps. Si veieu? S'ha parat. He borrat aquesta part perquè no m'interessava. I ara sonarà un altre cop. Jo estic gravant. Vale? Això se'n diu... Això és editar. Vale? Se'n diu editar. Ara, en aquest cas, no he editat gaire res, només que he tallat un tros. Però el que anomenem edició, quan estem parlant de produir cançons, és en el fet de tallar una part, o dir no, aquesta part la vull dos cops, duplicar-la, ¿vale? O moure-la de lloc, com estic fent ara, l'agafo amb el botó dret i la moc de lloc, ¿vale? Tot això és l'edició, ¿vale? O imaginem que he tocat una guitarra, no? I dic, ai, mira, aquesta part és que m'he equivocat de temps. Doncs jo agafaria només aquell petit tros que m'interessés i podria inclús moure'l, ¿vale? El podria modificar d'espai o borrar només aquell tros. ¿Vale? Això és el que anomenem edició. ¿Vale? És una rectificació. Heu de pensar, com a músics, i això és un canvi molt gran de mentalitat, que nosaltres estem acostumats a haver-ho de fer tot bé perquè toquem en directe. Perquè un cop hem tocat la cançó i ens hem equivocat de nota, no podem tornar enrere.
Vale? Perdona, perdona, Marc. Hi ha algú que se li ha marxat la connexió i l'hauries de tornar a acceptar. Perdona. Vale. Gràcies. Doncs vaig a fer-ho ara mateix. Bé, admitir, admitir. Molt bé, els admitim a tots. Sí? Tothom està aquí? Ves-m'ho recordant, Dolors, que, així, que si no, no hi penso. Vale, doncs, a grans trets, vale, el que a mi m'agradaria que sabéssiu és que la producció per a un músic ens permet equivocar-nos tant com vulguem. Vale? És a dir, quan jo estic gravant a casa, no estic fent un directe, no estic fent un concert. Vale? Això ens permet fer una cosa que a vegades els músics tenim molta por, que és arriscar. Vale? Què és el que puc fer? Jo provo de gravar i ho dono tot, però com que estic donant-ho tot amb el meu sentiment i la meva emoció, resulta que m'he equivocat en tres notes. Doncs aquests programes no són com el directe d'un concert, que ja no puc canviar-lo, sinó que jo puc editar això que us estic dient, aquesta funció, i dir, doncs no, doncs ho borro, no m'ha agradat, ho borro, no passa res, ho torno a fer. Vale? Produir no es pot fer en directe, però és una cosa molt més que tu personalment t'ha d'agradar, i si veus que has ficat un ritme que no t'agrada, doncs el borres. O si veus que haguessis ficat un titi i has ficat un tiri-tiri, doncs agafo i el canvio. Vale? No és com el directe, ens permet provar molt, ens permet experimentar moltíssim. Vale? Dit això de les pistes d'àudio, vale? A part de l'àudio, vale? Tenim una cosa molt simple, que és el MIDI. Algú doncs fes deures. Algú hauria de la punta. Algú hauria de ficar el micro. Tu la deixes engegada, però fica l'ordenador de la punta. Algú té el micro a silenciar i s'escolta cada... La Cira, Cira, desconnecta el micro, ja està. Ara, vale. Doncs, a part de la pista d'àudio, que és això que he comentat, per entrar qualsevol instrument, tinc l'altra opció, que és insertar una pista MIDI. Vale? Com ho estic fent? Pitxo amb els dos botons aquí sota, on jo tinc les pistes, i fico insertar pista MIDI. Vale? Quan jo inserto una pista MIDI, veieu, aquí em surt MIDI, jo puc canviar-li el nom, no? I dir, pues ara vull que es digui piano. Vale? Ja li he ficat piano. Vale? Igual que també puc canviar el color. Aquestes coses són coses que ens deixa fer el programa perquè visualment treballem millor. Què és el que faig? Quan jo tinc una pista MIDI, el que em permet és que només amb un piano connectat, és a dir, ara ja no estem fent servir micròfons ni targetes de so, sinó que el que estem fent és agafar informació d'un piano digital. ¿Vale? Qui no tingui un piano digital a casa i digui, mira, jo no tinc un piano, però m'agradaria provar coses, aquests programes tenen l'opció de que tu amb les tecles del teclat puguis tocar. Evidentment, no és... el seu, vale? El seu és tenir un piano connectat i poder provar de tocar coses amb diferents sons, però que sapigueu que es pot fer, vale? Si jo ara tinc aquesta pista MIDI, vale? El primer que hem de fer, ara mateix jo no tinc ficat cap instrument, he creat una pista MIDI, però no li he dit què vol que soni, ni un piano, ni una guitarra, ni res. Llavors veieu aquesta part del programa, vale? La part de l'esquerra, la que no hem estat mirant, vale? Aquí podeu veure des de categories que tinc sonidos, vale? Veieu que fica baix, braç, vale? Que són instruments de vent metall, mallets, que són, són com, per exemple, xilòfons, metalòfons, són instruments de percussió, però són idiòfons, és a dir, fan el mateix propi so ells mateixos, és a dir, perquè vibren, alguns haurà sentit parlar d'això, però poden fer notes, vale? Veig que fica piano en case, vale? Són diferents pianos, strings, que són cordes en anglès. Potser això és el més una mica complicat, de que aquests programes, la majoria, tota la nomenclatura és en anglès, i m'haig d'acostumar a com es diuen les coses. Vale? Winds, doncs són els vents. Veieu que fica flute, escolteu? O una ocarina, o un saxo. Vale? Amb el tema dels sons us podeu trobar de tot. Us podeu trobar que digui que allò és un saxo i vosaltres digueu, si això és un saxo, jo em tiro avui mateix del meu pont. Perquè de sons n'hi ha de tot tipus i hi ha gent que els grava millor i gent que pitjor. ¿Vale? Aquí està la lluita de com sones. ¿Vale? Igual que nosaltres treballem el so amb un instrument, els productors treballen el so en els programes de producció. ¿Vale? Veig que aquí hi ha categories
per fer un repàs a tot el programa, fica drums, vale? Drums són caixes de ritmes. Veieu què sona? És que jo no tinc bateria, però vull gravar sobre d'una base i que soni una mica així guai. Doncs pues mireu, a dins del programa apareixen diferents loops de percussió, vale? Jo trio quin m'agrada més. N'hi ha molts. Veieu, eh? Vale? Tinc instruments, diferents tipus d'instruments. Tinc audio effects, que això serien els efectes. Vale? MIDI effects, que això seria més per controlar com entro el meu piano. I llavors tinc, bueno, això de Max for Live, això és una cosa que té Ableton Live, que és un dels programes de producció més encarat a fer producció en directe. És a dir, si algú ha escoltat, per exemple, un grup que és la senyora Tomasa o diferents grups que van ara, la majoria tiren efectes electrònics que no toquen els músics. Vale? Llavors, l'Ableton Live és un dels programes que ens permet treballar al directe d'una manera bastant pràctica. Vale? És a dir, jo aniria a un concert i entraria tots els instruments que jo tinc en una taula i aquesta taula la podria vincular directament a l'Ableton Live. I està gravant al mateix temps un concert. Quan veieu un concert que està gravat en directe, és perquè a darrere hi ha un productor que té totes les pistes de tots els músics i les està gravant al moment que toquen o està disparant sons en el moment que toquen. Vale? La part més important... Ai, verge, quan parlo com un boig, eh? La part més important d'aquest programa, potser, o la més divertida, és aquesta que fica plugins. Vale? Els plugins són com petits programes o efectes que fico dins el meu programa. És a dir, quan estic parlant d'una reverb, per exemple, tothom sap que una reverb és quan jo parlo, per exemple, en una església, no? I veig que quan parlo el so és molt més gran que el que jo trec quan estic a fora. Vale? O, per exemple, quan dic hola i sona hola, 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 això se'n diu un delay. Vale? Són diferents efectes que jo puc crear a la producció. Vale? En directe, jo potser no ho puc fer si no tinc un pedal de loops o alguna cosa per treballar-ho, però a la producció sí puc fer tot això. És més, tots els artistes que escolteu cantar, quan es graven, no es graven la seva veu sola. Veuríeu que darrere de la seva pista de veu, si això fos la pista de veu de la Aitana, vale? En aquí sota sortirien tot ple de plugins de programets, que ara us ensenyaré algun d'ells, amb els quals modifiquen la seva veu. Vale? Un d'ells, un d'aquests programes, un d'aquests plugins, és aquest tan conegut que tothom en parla, que és l'Autotune. Vale? L'Autotune és un programa de rectificació de l'afinació. Vosaltres sabeu que afinar el 100%, 100% és algo matemàticament molt impossible. Doncs aquests programes el que fan és corregir una miqueta el so, sigui per donar-li reverb, sigui per fer com un eco, sigui per afinar la veu que estic tocant, sigui per fer pujar el volum. Hi ha molt tipus de programes. Vale? Si vaig aquí a plugins, em dono compte, per exemple, no sé, jo tinc tots aquests, tot això no cal dir que els que venen amb el programa són uns, però després és amb el que els productors es gasten diners, en el sentit de quins plugins fa servir. Hi ha molts tipus de reverbs, hi ha molts tipus de compressors, hi ha molts tipus de coses, i llavors jo vaig triant. Vale? Per exemple, us ensenyaré algo que crec que us pot semblar guai, en el sentit, per exemple, jo tinc aquest, l'RFX, vale? Que a dins hi ha el Nexus. Vale? El Nexus, us heu de fer l'idea que és com una llibreria de sons. És com quan en un teclat digital veig que tinc diferents sons, que fica òrgan o piano elèctric. Doncs això seria el mateix, però dins del programa de producció. Vale? Si jo el pitxo amb dos clics, vale? Veieu el que se m'obre. Tot això, ja us ho dic, el primer dia que ho veieu és com una bogeria. Quantes rodetes, quantes coses. Vale? Però al final, el que és un lloc de sons. Vale? És un lloc de sons. Jo, per exemple, doncs mira, jo què sé. Per exemple, tinc aquestes llibreries que són de reggaeton, no? Doncs pues mira, pitxo, per exemple, reggaeton, vale? Alguns ja riuran. Doncs aquí dins, veieu, dins de reggaeton, a mi em surten diferents coses, vale? Un baix, unes campanes, uns drums, vale? Una demo de drums, FX, que són efectes, guitarres, melodies, leads és com una melodia, els mallets, que ja us he dit abans el que era abans,
els pads, que són com el que faria una corda de fons, com un coixí harmònic, vale? Si estic tocant, depèn de quin estil, pianos, hi ha diferents coses, inclús veus. Vale? Si fico, selecciono un d'ells, per exemple, mireu com es diu, aquest es diu Ozuna, vale? Aquest es diu Lamont. Vale? Ara que el tinc seleccionat, vale? Tenco, i el que estic fent és que en aquesta pista d'aquí, on te fica Nexus, vale? Jo ja tinc, veieu el que em surt aquí baix? La llibreria, vale? Diguéssim, aquest plugin que li he ficat amb els sons. Què passa? Doncs jo ara quan toco el meu piano digital, o en aquest cas jo ho estic fent amb el teclat, perquè veieu que no necessito res. Jo toco... i ja sona, vale? Ara, per exemple, dic, oh, que guai que m'ha quedat això. Vinc en el temps, vale? En aquí dalt, veieu que fica 120? Això és com el Bandlab. Jo puc canviar-ho i escriure aquí, pues, 95. Vale, pues, ara el meu temps va a 95. Pitxo el meu metrònom i li dono el rec. Us doneu compte que tinc vermell ficat la pista on te vull gravar, he ficat el plugin, el so que jo he volgut triar, i ara li fico el rec. Vale. Fixeu-vos a la diferència. Heu vist abans que quan he gravat àudio la senyal era com... era analògica? Heu vist que la forma era molt diferent? Sí, era com una ona, la típica ona que gravava. En canvi, aquí no. Aquí m'han sortit com uns quadradets estranys, vale? Que són les notes que jo he tocat. Vale? Què puc fer amb això? Vale? Ara jo... Perdona. Mira, perdona, ara ho deia Martí també, és que se sentia un trosset però no s'ha sentit tota l'estona, és com si el teu micro no, ara no ens funciona. No ho estem sentint per el Zoom, Marc, has de posar les preferències. Vale, el problema, bueno, ara ho provo, eh? Ahir vam provar-ho i no acabava de sonar bé. Ara ho provem, vale? Ara ho provem. Marc, perdona, de tota manera també aprofito que t'hem tallat. Martí Puigarrajols, gràcies per tot, per lo d'abans i per lo d'ara. Que no ens queda molta estona, Marc, com vegis, eh? Vull dir... Vale, res, amb 5 minuts... Jo crec que, si no, un segon taller per als que estan ja per aprofundir amb el tema, és superinteressant. Vale. Vale, no patiu, no patiu. Jo l'únic que us vull dir és això, que tingueu clar que en aquests programes fàcilment es pot crear una idea, vale? Ara mateix, amb això que tinc aquí, ja podria ficar-hi, per exemple, algun loop que tinc, podria agafar un so d'àudio, ficar-lo a sota, i en 2 minuts que hem estat aquí, doncs tinc això muntat. Què puc fer? Doncs anar duplicant coses, anar fent idees, puc triar canviar el so, vale? Puc entrar aquí, en el programa, i dir, no m'agrada aquest so, doncs agafo un altre. Vaig provant... Veieu que el tipus de son és molt més gran, o sigui, per un músic entenc que és una facilitat, vale? Trec això d'aquí ja, vale? Perquè em veieu una mica la cara, però en general el que us vull dir és que com a músic a vegades ens quedem molt estancats a, ah sí, jo toco el violí, ah no, jo toco el trombó. Mentida, tu ets músic, tu saps música, és a dir, si tu amb un piano o amb qualsevol instrument ets capaç d'entrar en un programa de producció aquestes frases o aquestes melodies que ens venen a tots al cap, després aquests programes puc ficar-li el so que vull, és a dir, puc realment triar el so que jo soc. No necessito pensar que ser músic només és ser tocar el meu instrument, no. Puc ser 1000 instruments, puc triar 1000 sons, puc ser un bateria i editar la meva bateria, qualsevol cosa. Vale? Espero que els més petits, doncs, els hagi agradat veure que existeixen aquest tipus de programes i que realment són com un joc. El primer dia cauré molts cops, vale? Em costarà, no sabré trobar el què, serà una mica complicat, però a mesura que ho vagi fent, agafo agilitat i vaig més ràpid a plasmar la idea que jo tinc en el cap. Vale? Dit això, espero que us hagi agradat que saber 4 coses bàsiques de producció. I ja està. I si algú té alguna pregunta
Jo, per la meva part, intentaré passar això. En David comentava, en David Ruscalleda comentava abans una coseta. David, si vols comentar el que deies. Sí, en David. Hola, se'm sent? Sí. Sí, res, que abans quan deies els daus aquests, n'hi ha un que es diu Reaper, que està molt bé i és gratis. Hosti, doncs això estaria molt guai, poder trobar l'enllaç, perquè entenc que els més petits, que potser són els que els costarà més trobar aquestes coses o descarregar-se aquests programes tan professionals, doncs es puguin descarregar un programa així per treballar amb ell, per començar a fer idees. Això, David, si tu li pots passar l'enllaç de descarga. Jo no l'he mirat molt al Reaper. He treballat molt... Jo l'he fet servir bastant, perquè com per Mac al Cubase i així, que són els que jo controlava una mica, no hi eren, vaig estar investigant. I la part de MIDI suposo que és més merder, perquè després t'has de baixar els VSTs i tot. Yeah. Però la part de gravar normal és molt fàcil amb el Reaper aquest. O sigui, fer-lo servir com el BatLab, per dir-ho així, sí, però és molt fàcil. Sabeu què podem fer, si us sembla bé, Marc, David, i els que us assembli, que si em passeu uns enllaços jo els compartiré per intranet. És a dir, intranet tenim un lloc on podem penjar, de fet, ho podeu penjar directament i sabem que allà ho podem trobar, però gràcies, David, doncs ja ho farem arribar. Sí, perquè jo crec que tots els petits estan pensant, vale, però ara on te trobo aquest programa? I si els donem aquesta facilitat, potser ja comencen a jugar i a connectar el seu petit portàtil allà o a gravar-se i a provar coses. A més, aquests de Reaper a la pròpia web tenen moltíssims tutorials, però moltíssims. O sigui, a la mateixa web on ho descarregues està superple de tutorials del YouTube superben explicats. Vull dir, és com molt fàcil entrar. Sí. I ja està. Algú més té alguna pregunta, alguna suggerència, alguna idea, alguna coseta comentant en Marc? O... Molt bé, Marc, t'has explicat molt bé. Jo penso que ha anat molt bé perquè hi ha hagut una part que penso que potser serà més assequible a tothom, una altra que potser no és tan fàcil de seguir, però que igual, o més interessant, o per uns altres que ja tenen una miqueta de noció del tema. I sapigueu que us convidem tots a proposar tallers de coses que ens interessi, fins i tot, perquè no, una segona sessió amb en Marc per seguir avançant amb aquest tema, els que ja us poseu a dins, ja proveu, comenceu a moure-us i tinguem dubtes, o bé, qualsevol tema. No sabeu la il·lusió que ens ha fet a tots de veure-us. I, Marc, moltíssimes gràcies per la teva explicació. Ens ha anat superbé, a mi especialment, que sóc nefast amb el tema. Oh, m'hi posaré. Jo sí que amb els petits sí que m'agradaria allò, a poc a poc, ensenyar-los quatre coses, i sobretot amb els que són més grans, que potser avui ho han vist hiperbàsic, doncs també m'agradaria això, tenir 2 hores, al millor quan pugui ser presencial, que també és més fàcil, però de dir, va, anem a provar, saps? Anem a indagar més enllà, perquè hi ha moltes coses que segurament hi ha gent que li hagués agradat veure de plugins o de sons, que s'ha quedat una mica amb les ganes. Però bueno, que almenys tothom sap que hi ha això, que encara que soc músic, existeix la producció musical, que és un altre món totalment diferent. I els productors... Una de les coses més importants, potser que em sorprèn molt, és que els músics sempre pensem les notes que hem de tocar o pensem en el que podem tocar amb el nostre instrument. Però un productor, a lo millor de ficar 2 sons mal col·locats, li surt un efecte que diu, oh, que guai. Vull dir, la manera de crear és molt diferent, la d'un productor que la d'un músic. Té uns recursos totalment diferents. Pot girar un àudio, pot agafar un àudio que diu, uap, pot fer que faci out, pot fer el que... Són diferents sistemes de creació que se'n van més enllà d'haver de pensar quina nota tocaré o quin ritme faré. Vull dir, a vegades per error els hi surten coses que diuen que guai, vale? Només que sapigueu això, que hi ha més maneres de crear, que no només és la ment del músic. Doncs moltes gràcies, Marc. Moltes gràcies a tots. Us convidem a les 12 a tornar a connectar-vos. Recordeu que és un altre enllaç. Si algú té dubtes, que me'l demani, l'enllaç per escoltar l'Àlex Pérez i en Miqui Núñez. També us demanaré que, a diferència d'en Marc, que era un taller de formació i ell ens explicava i, evidentment, podíem col·laborar, el taller que farem després no hi ha res preparat. Vol dir que el crearem entre nosaltres. Per tant, us encoratjo a pensar unes preguntes tant per l'Àlex com perquè sabeu que és membre de l'Orquestra de la Selva o exmembre, tot i que encara em sembla que el tenim a les llistes perquè sempre ha col·laborat i també des de petitó va començar i encara està amb nosaltres. En tot cas, que us prepareu preguntes perquè ara sí que es crearà el següent taller, es crearà entre tots.
D'acord? Per tant, ho tingueu a punt. Posem lo de l'ordre de les mans, feu proves per veure si se us aixeca la mà o no. Si no, sabeu que jo també estaré amb el WhatsApp. Jo crec que tothom té el meu WhatsApp. Si hi ha algun dubte, doncs vaig jugant a dues bandes. També sabeu que podeu passar l'enllaç YouTube que us he passat més tard, si teniu companys que volen escoltar-ho, però ells no participaran en directe, d'acord? Serem nosaltres els que farem les preguntes. Marc, moltíssimes gràcies. Jo crec que això seguirà. Gràcies a tots per ser aquí i ens veiem d'aquí una estona. A les 12 ben puntuals. Adéu, gràcies. Adéu. Gràcies, Marc. Adéu. Adéu. Molt bé, Marc. Vaig a parar allò del YouTube, un segon. Vale. Un segon. Bueno, doncs ja està. Vaig a la veu. Moltes gràcies. Estan ferrat com a tira. Marc, no ens hem coordinat gens, tio. Aquí, i ens veiem d'aquí una estona. A les 12 ben no. Gràcies. No, però tampoc, amb el temps que teníem, Andreu, no podíem... Ja, ara ho he vist. Però... a fer això que volíem fer, però... Però no. A mi sí que m'agradaria fer un taller amb els grans i poder tenir el piano i provar tot això, perquè no som conscients de les possibilitats que té un programa de producció, saps? Ja. Però bueno, tu, jo de les 12 no hi puc ser, que ara me n'he d'anar. No, no hi han de ser pas, ja li vaig preguntar jo a la Dolors, vale? Vale, pues chill, ens veiem setmana que ve. Vale, d'acord, si aquesta tarda tens ganes pots passar un ratet per l'estudi, que estaré allà, estarem amb Miquel i amb en Miquel, amb en Genís i amb Marc Pérez del Sobrequest. Vale. Estem fent una cançó. Ah, vale? Molt bé. Jo, depèn de com porti una...